La carnisseria Corella augmenta la seva influència al sector alimentari de Sant Cugat. Aquest negoci local ha obert un segon establiment a la ciutat, sumant-lo al que ja tenen des de fa més de 10 anys al centre comercial. El nou establiment està situat al carrer Vall d'Oreig número 22, més a prop dels ciutadans, i seguirà la mateixa línia que l'antic, oferint als clients carns d'alta qualitat. Un dels propietaris de la carnisseria, Fèlix Corella, ha volgut destacar que es tracta d'una empresa on ofereixen un producte pensat pel client, tenint en compte les necessitats que reclamen els seus compradors. Creiem que el nostre producte s'adapta molt a la gent que hi ha aquí a Sant Cugat, a la clientela, a la demanda que hi ha a Sant Cugat. Tot i que Sant Cugat ja té un comerç amb un nivell molt alt, però creiem que nosaltres podem aportar al comerç de Sant Cugat un plus més del que ja té. L'alcaldessa Mercè Conesa ha volgut donar el seu suport a la carnisseria i ha valorat positivament la seva presència al centre de la ciutat. Aquesta aposta de Corella per venir al centre de la ciutat pensem doncs, que és molt i molt important. D'una banda, per dinamitzar aquest centre de la ciutat, aquest casc antic, aquesta zona peatonal, per donar-li qualitat, perquè crec que han fet una aposta de moltíssima qualitat. Realment veiem que no ens trobem en una carnisseria tradicional, ja incorporen doncs, una modernitat que crec que serà molt ben valorada pels ciutadans i ciutadanes. Les novetats que incorpora aquest nou establiment són una barra de degustació, un mostrador de plats preparats i un apartat de carn preparada especialment per als més petits.